es va filmar, a diferència de molts altres judicis, pels propis sistemes de seguretat dels mateixos tribunals. O sigui que avui això s'ho trobarà, ho dic per aquesta informació complementària, que vostè té altres fonts, però aquestes primeres, si vol, sortint d'aquí, ja s'ho podrà... Tots hem sigut d'algun judici de coses greus que han passat, i posar 6 anys de presó, tampoc es posen cada dia. Tampoc es posen cada dia. O sigui que jo no és que vulgui defensar els Mossos, jo tinc tendència, tinc totes les ganes del món que els Mossos quedin bé, jo crec que els Mossos ja han estat una bona policia, però m'ho vull mirar. I com que encara no m'he mirat, no li contesto. Però li vull dir que no veig clar el que ha passat, i no veig clar tampoc els 6 anys. Bé, i com que després de mirar-m'ho potser resultarà que sí, doncs està dit amb tots els respectes pels jutges. Està dit amb tots els respectes pels jutges. Però jo tinc dret a mirar-m'ho amb calma, i com que encara no m'havia mirat, he mirat el que diuen els diaris. Però vull dir, escolti'm, aquest senyor, la persona aquesta que va maltractar, doncs vull dir, fins on han arribat aquests maltractaments? Què han estat? Potser són molt greus, potser diré, carai, doncs sí senyor, 6 anys. Però, escolti, és que 6 anys, així, no es posen tan fàcilment com això, 6 anys. Segons què, perdoni? No, que anava a dir que, segons la informació que va transcendir en el judici per part de l'hospital on va ser atès, tampoc semblava que hagués tingut cap gran lesió. Quants dies hi va estar a l'hospital? Pocs. No, quants? No li sé dir ara en aquest moment. Doncs com que vostè no ho sap dir, jo tampoc, suspenem el judici. Molt bé, perfecte. I poca broma. Poca broma. No, suspenem el judici, vostè i jo suspenem el judici. Jo me n'enteraré, amb tot detall m'ho enteraré. Jo li dic això perquè, home, també estem en un moment en el qual cada 2 per 3 hem de parlar de la justícia. I no sé quina visió té vostè del funcionament de la justícia en aquest país. I no ho dic ara en relació només a aquest judici, perquè això és un cas concret i cada cas és sol en ell sol, no? Com diria el poeta Rus Yevtushenko. Però la justícia està massa sovint en boca de tothom i es fa molt difícil a la ciutadania acatar que una de les 3 potes que garanteixen el sistema democràtic sigui tan sovint notícia i no precisament positiva, president. Miri, doncs jo de la mateixa manera que abans he dit que no vull entrar en la crítica dels Mossos sense saber el que passa, no? Tampoc vull entrar en la crítica. La justícia funciona malament, diuen, i realment no funciona ben bé com caldria. Però aquí també l'evolució que ha tingut la nostra societat, diguem, la càrrega forta que tenen de treball, tota una sèrie de falles, segurament les administracions doncs no ho han fet o no ho han fet prou bé, etc. A mi em farà també de vegades que, diguem, les crítiques que es fan a la justícia són exagerades, no? Bé, no sabria què dir. Miri, la justícia, jo recordo l'època de la transició, que jo em vaig preocupar una mica d'aquest tema de la justícia, i la justícia en aquell moment estava fatal, tan fatal, que aquí, per exemple, jo recordo que nosaltres, el govern de la Generalitat, no tenia encara les competències i nosaltres fèiem alguns petits ajuts a alguns jutjats d'aquí a Catalunya i compràvem, que no ens calia, no era competència nostra, compràvem màquines d'escriure, en l'època anàvem màquines d'escriure, compràvem arxivadors, jo me'n recordo que no vaig anar a un jutjat de Terrassa i estaven els jutges tots contents, ara sí, que vingui, perquè havíem comprat uns ordinadors, uns arxivadors, no, ordinadors no n'hi havia aleshores, uns arxivadors i unes màquines d'escriure. Escolti, per tant, la justícia arrossega a Espanya uns dèficits tremendos des de fa molt i molt de temps, i a Catalunya també. Jo crec que això havia millorat sensiblement, no? Jo no sé si ara s'ha tornat a espatllar o no, però és un tema que jo m'acuso a mi mateix, potser en aquests moments, així com potser quan jo era president de la Generalitat estava més al corrent, de no estar-ne prou al corrent, i també me'n vull enterar, no? Perquè, miri, són 2 coses, la policia i la justícia, que reclamen i exigeixen un tractament, és a dir, se'ls ha de reclamar molt a la justícia i a la policia, però ells reclamen també un tractament seriós, objectiu,
no fàcil, per part de tothom, per part dels mitjans de comunicació, de vostès, per part dels polítics, per part de l'opinió pública. Bé, per tant, deixem-ho, no li dono una resposta gaire brillant. No, és la seva reflexió. Simplement li dic, després de tot això, jo que ara fa uns anys que no ho segueixo de prop, quan era president de la Generalitat ho seguia molt de prop, molt a sobre, ara no tant, me'n vull tornar a enterar, no? Però atenció, s'ha d'anar molt en compte amb el tractament que es dona a la justícia i a la policia. Em permet que per acabar li digui una cosa? No me'l crec quan em diu que no ho segueix de prop. No ho segueix. És un oxímoron. Pujol i no seguir de prop un tema, per mi és oxímoron. Però no vol dir dia a dia, perquè ara li acabo d'explicar una cosa. Home, no, però el desori de la justícia... Jo no sé una dada, per exemple, perquè no ho he demanat i perquè no ho he vist als diaris. Jo no sé una dada. Aquesta persona que va maltractar... Quants dies va ser a l'hospital? Quants dies va ser a l'hospital? Perquè a mi també m'ha maltractat, ja m'han torturat. A mi. No, per això. I sé el que és. Sé que l'endemà, al dematí, o aquell mateix dia, o al cap de 2 dies, no estàs en condicions de fer segons què, no? Per tant, això jo ho vull saber. Per tant, ja li demostro que, com que ara jo no tinc aquesta obligació, la meva obligació, vostè em dirà una cosa, la seva obligació, Pujol, seria fer les memòries. Oi que sí? No, jo no sé si la seva obligació és el seu compromís. El meu compromís. Amb un editor, d'entrada amb un editor. I per tant, la meva obligació. Molt bé, d'entrada amb un editor. I ara, doncs, ara me'n vaig al despatx i truqué. Molt bé. Doncs, escolti, farem una cosa. Quants dies? Què va passar? Quants hematomes? Molt bé. Quants no sé què? Clar. Doncs, quan ho sàpiga, si té la gentilesa de trucar-me, explicarem la seva versió. Gràcies, president, per tornar al programa. Ens quedem aquí amb una imatge molt clara que vostè acaba de definir. A Catalunya, en aquest moment, hi ha 2 líders, el president de la Generalitat i el cap de l'oposició, Montilla i Mas. La resta no ho són. Són responsables de partits, però no són líders. I amb tot el respecte, i són molt importants. I potser d'aquí no sé quant de temps ens trobarem que en tenim molt més. Per tant, Duran no és líder. Escolti, jo li dic qui crec jo que són els 2 líders. Ara no em vingui vostè a furgar. Ho he deixat prou clar. Claríssim. Perquè sap què passa? Deixa de banda en Duran, Aquí diuen Duran, podria dir en Carot, podria dir en... No em faci dir l'esperar que quedaré malament amb mitja humanitat, no? No. El problema de lideratge no és només un problema d'intel·ligència política, no? És autoritat moral. No, un altre. És de perfil. Hi ha gent que és de perfil. Vull dir... El lideratge polític a Catalunya requereix un determinat perfil diferent, per exemple, de ser, què li diré, doncs, són intercanviables aquests perfils, però de moment cadascú és el seu, no? Que ha de ser president de la Comissió Europea, que el de ser, doncs, ministre a Madrid, que el de ser, doncs, president del govern a Madrid, o que el de ser, doncs, president de la Caixa. Vull dir, miri que el president de la Caixa pot exercir i exerceix un lideratge molt important, però és un altre perfil. M'explico? Són perfils. I en el cas del president Montilla és que ho és. I en el cas d'en Mas ho és pel que representa, pel que porta. I Zapatero és líder pel càrrec que té o per ell mateix? Miri, jo no tinc bona opinió de Zapatero, per tant no en parlarem. President, moltes gràcies. Se li entén tot pel que diu i sobretot pel que evita dir. Però vaja, és el Jordi Pujol de sempre i en les seves millors facultats, com sempre. Enhorabona, moltes gràcies. No, home, no, ja ho sap, això fa anys, no? Fa molts anys que ens coneixem, sí senyor. Doncs a continuar. I han passat coses. Moltes. Moltes gràcies. En tots els terrenys.